Bé, hola, bona tarda, soc la Joana Soto, soc l'editora de Pagès Editors i avui us vull presentar un parell de novetats. Deixeu-me començar per aquesta perquè ens fa especial il·lusió, Pa de Forment. Pa de Forment és l'última obra poètica de Josep Vallverdú. Segurament convindreu amb mi que no és necessari presentar o explicar qui és Josep Vallverdú. És un personatge amb una vastíssima trajectòria literària, de pensament, de literatura infantil i juvenil. És una persona que ja és gran. Ell ha rebut nombrosos guardons, reconeixements públics, per exemple, Medalla d'Or de la Generalitat, el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, és doctor honoris causa també per la Universitat de Lleida, fill adoptiu de la Universitat de Balaguer, i tot just fa un parell de setmanes l'Ajuntament de Lleida va fer-lo també fill predilecte de la ciutat. Coincidint amb aquest últim guardó, nosaltres vam voler celebrar, vam voler felicitar-lo amb aquest Pa de Forment, que és la seva última proposta poètica. Si us pregunteu, segurament Vallverdú és conegut per múltiples facetes. La més important de totes, o el llibre pel qual se'l coneix més, és el Rovelló, amb el qual va guanyar el Folch i Torres, però també ell ha cultivat moltíssims gèneres, entre els quals, evidentment, la poesia. Deixeu-me acabar amb la frase que descriu d'alguna manera el per què nosaltres continuem entestades en seguir publicant mentre puguem la poesia de Josep Vallverdú. Àlex Susana, ell és el prologuista del llibre, diu, ben al principi del seu text, de la seva proposta, diu: l'eclosió de Josep Vallverdú com a poeta és un dels fets més interessants i inesperats que s'han produït en la literatura catalana d'aquests 10 últims anys. Nosaltres n'estem absolutament convençuts a Pagès Editors i per això continuem apostant per la seva poesia. I d'una persona absolutament consolidada a un autonovell que es diu Pere Piquet, un llibre de relats titulat Entre el cel i l'infern. Normalment, com ja us deveu imaginar, a les editorials ens arriben moltíssimes propostes i són poques aquelles que comences a llegir i dius: ostres, aquí realment hi ha material literari. Entre el cel i l'infern és un llibre de relats breus que el que volen fer d'alguna manera és apropar-nos a aquesta idea de bondat i sobretot maldat en el món contemporani i en el nostre dia a dia. Ell ubica la porta de l'infern al metro, d'acord? I a partir d'aquesta metàfora explica quins són els mals d'aquest món tan nostre. Parla de corrupció, parla de turisme desbocat, parla d'addiccions a les noves tecnologies, parla d'un capitalisme salvatge, tot des de la literatura. Un llibre que, així com a anècdota, si us serveix, cosa que ens passa ben poc, nosaltres, evidentment, tots els llibres passen per correcció. Aquell llibre es va corregir durant el confinament. La correctora del llibre va voler trucar-nos expressament per dir-nos que estava gratíssimament sorpresa per aquesta proposta literària d'una veu que no havia conegut fins ara. Bé, doncs gràcies, aquestes són les nostres novetats, les trobareu a les llibreries.